Es desenfoca. Es desenfoca. No sé per què. Li trec les llums. Hòstia. Es perd la posició, eh? Només amb les pales sol no fot res, No, I clar, segurament no s'han de carregar més aquestes pales. Deuen estar una mica baixes de claror. Tu que les... Però és la recepció de la senyal. És guapo per això, no? Sí. No, és una altra cosa, el vol nocturn. Això sense totes aquestes llums ara no podries volar. No. Vaig fotre com un arbre de Nadal, eh? No, des de bo que els leds aquests foten molta llum. En comparació a les pales en fan poca. Que, de fet, els leds de les potes de davant són els leds de Hobby King. I els altres leds són els leds de Diotronic, que són els que utilitzen per discoteques, cotxes i tot això, saps? Clar, no té res a veure una cosa amb l'altra. Clar, no hi